ara ella està que no pot prendre decisions, encara que tu parles i a ella li sembla que encara és aquella persona, però vas veient que a mesura que ella va perdent, necessita més i necessita més. I aquí sabem que està les 24 hores cuidada. Igual que ella continua estant ben atesa, nosaltres també tenim unes setmanes de més tranquil·litat. El Centre Respir de la Diputació de Barcelona ofereix estades temporals a persones grans amb dependència o discapacitat intel·lectual per tal que les famílies que les cuiden puguin descansar. Respir atén unes 4.000 persones l'any provinents d'un centenar de municipis de la província de Barcelona. A Respir trobem una gran diversitat de professionals: personal mèdic, d'infermeria, de fisioteràpia, podologia, treball social, psiquiatria i psicologia, tècnics i tècniques d'atenció a la dependència, terapeutes ocupacionals, educadores, etc. A més dels equips de cuina, neteja, perruqueria i manteniment. Tota una feina interdisciplinar al servei del benestar físic, mental i emocional de les persones usuàries de Respir. Unos días pues traen a sus familiares para que ellos puedan desarrollar sus actividades que tienen imprevistas o planificadas durante el año. Tinc tres filles i estic molt contenta d'elles i vinc molt bé. Haig d'estar aquí perquè elles tenen obligacions i jo haig d'estar aquí. El dematí passa volant perquè fa moltes coses i a la tarda pues, és més llarga una mica, però s'està bé. Una atenció residencial de qualitat és aquella que se basa en el respeto a les preferències del usuario y sobre todo de las familias. Entonces, ¿qué es lo que hace el equipo de trabajo? Pues coordinar todas estas acciones para llegar a obtener unos buenos resultados. La Diputació de Barcelona, i molt concretament Respir, conjuntament amb els municipis de la província de Barcelona, tenen com a objectiu millorar la vida de les persones a través d'una millor salut i benestar, convivència i cohesió social, ja que, com diu la filòsofa Victòria Camps, existeix un dret a ser cuidat i un deure de cuidar que no admet excepcions, que afecta tot el món i la responsabilitat del qual ha de ser assumida individualment i col·lectivament.